Bueno, pues en primer lloc, quan em vaig enterar, afortunadament no hi ha que lamentar cap de dany personal, que és el més important. Després, que hagi passat un dia abans del festes del Bou de les Penyes. I, bueno, en segon lloc, pues, suposo que hi haurà que demanar responsabilitats a les persones que es toque de prop i ficar una solució. S'ha fet una correcció en el recorregut perquè, bueno, per davant de tot, com a corredor, pues, sempre es busca la seguretat de tots els participants, inclòs l'animal, per supost. Ahir per l'esprà, a les 7:30, va n'hi haure un derrumbe que, evidentment, és més que res per totes les pluges que han hi hagut durant aquests 4 mesos. Com bé sabeu, a nivell d'un tinyent venen a caure sobre 600 litres a l'any, i n'hem tingut 800 en 4 mesos. Entonces, hem tingut algunes cases velles que ja estaven preparant-se perquè s'han de derrumbar, i sobretot així, perquè tot el nou plan, que totes aquestes cases se'n van totes fora, però clar, ahir al passar pues, vam tindre que mobilitzar en seguida tota la brigada d'obres, va vindre tota la gent, va vindre una empresa també externa, i vam estar pues, ballant-ho tot i netejant, perquè avui, el dia del bou, pues, tinguérem el menys problema possible. És evident que hem tingut que tallar aquest carrer per seguretat, i el dilluns l'alcalde ja ha preparat una reunió amb tots els tècnics de la casa, de l'oficina tècnica, en el qual va decidir-se ja si se'ls comença per la perillositat que té i se'ls comencem ja a derrumbar tota la part que ha caigut i a veure de què manera podem actuar el més pront possible en tota aquesta zona. La gran sort que hem tingut també, pues, com tot en aquesta vida, no? Que no hi ha hagut que lamentar cap de ferit, no hi ha hagut que lamentar cap de moviment en la gent. Evidentment, és un punt que l'altura que tenia i de la manera que va caure a aquestes hores, sí, al ser un puesto poc transitable, pues, ha existit aquesta sort, no? Haver sigut en altre lloc, potser havien tingut que lamentar algun ferit o alguna cosa, però gràcies a Déu no passa res